L'epíleg d'una setmana bastant més tranquil·la que les anteriors ens permetrà gaudir diumenge de tot un derbi, un duel entre històrics al qual assistiran uns 1.000 arlequinats. Però, què ens espera diumenge? Quina plantilla forma la Unió Esportiva Sant Andreu? El tècnic quadribarrat és un vell conegut dels arlequinats, és Xavi Molist, exjugador de Terrassa i Sabadell, entre altres equips. En els últims partits, som-hi amb el sistema, el seu sistema ha canviat després de caure amb el Cornellà per 4-1 en un partit que va suposar que el Sabadell es col·loqués líder després de guanyar 0-1 al Lleida, partit al qual va presentar un sistema de 3-6-1 i ha introduït 3 canvis per acabar guanyant el Balears. Va introduir-los i van ser Gorriti, Serrano i Torrices. Va acabar guanyant 1-0 amb un gol al minut 83. I en aquest cas el plantejament va variar, perquè va ser un 4-4-2 al lloc d'aquest 3-6-1. Som-hi amb la plantilla. En porteria, Nil Torra-Guitaro és la referència, amb una trajectòria 100% vinculada al futbol barceloní, passant per equips com la Muntanyesa o l'Hospitalet. Una de les peces més experimentades en defensa és Sergio Castillo, ex d'Horta, Terrassa, o Lucas Viña, ex dels agrencs, format al Depor. Pel que fa al mig camp, destaquem la figura de l'exarlequinat Max Marcet, qui va sortir de la base d'Olimpia. De la mateixa manera que Max Marcet es troba Ernest Forgàs, qui ha passat per altres equips com el Talavera, el Badajoz, el Peralada o l'Andorra. Però és a la davantera on trobem la peça més veterana de l'equip, Gerard Oliva, qui s'ha vist les cares amb el Sabadell jugant en diversos equips com el Linense, el Badalona o el Nàstic, en dels puntals en l'atac quadribarrat. L'àrbitre del partit serà Juan Francisco Roca Robles, del Col·legi Murcià, cartaginès de naixement. Mai ha xiulat al Sabadell, porta des del 2020 com a col·legiat entre segona B i segona federació i la seva mitjana és de 5,65 grogues per partit i de 0,33 vermelles per partit.